Bon dia. A Esquerra Unida ens pareix que les declaracions que ha fet l'alcalde de la Vall, Òscar Clavell, a propòsit de la xicoteta reducció del número d'aturats registrats en la Vall en el mes d'octubre són unes declaracions patètiques i completament fora de la realitat. Són unes declaracions fora de la realitat perquè aquesta xicoteta reducció del número de parats registrats durant el mes d'octubre se deu, com tot el món sap, menys l'alcalde, pareix ser, al fet de que ha començat la campanya de la taronja, que tots els anys significa que persones que estan aturades passen a tindre un contracte durant uns mesos i després, quan acaba la campanya, tornen a ser aturats de nou. Per això no té absolutament res que veure en unes suposades polítiques dels governs del Partit Popular, perquè els governs del Partit Popular no estan fent absolutament res per a combatre l'atur, tot el contrari. El que estan fent són unes polítiques que destrueixen massivament ocupació, com demostra el fet de que durant tot l'any no ha fet més que créixer el paro en tot el país. En aquest sentit, ens pareix que és patètic que l'alcalde diga que aquesta xicoteta reducció de l'atur és deguda a que les mesures que està prenent el Partit Popular estan donant els seus resultats. Perquè els únics resultats que estan donant aquestes polítiques del Partit Popular són la destrucció d'ocupació i deixar els parats completament abandonats. Totes les mesures que està prenent el govern del Partit Popular de Mariano Rajoy el que estan fent és destruir ocupació perquè estan reduint dràsticament la inversió pública i estan fent que cada vegada siga pitjor la situació econòmica d'este país. Les pujades d'impostos completament injustes que està fent el Partit Popular, com per exemple la de l'IVA, estan enfonsant encara més l'activitat de la xicoteta i mitjana empresa, l'activitat dels comerços del nostre país. I la seva reforma laboral l'únic que ha aconseguit és destruir ocupació i deixar completament indefensos als treballadors i a les treballadores. Per una altra part, el govern valencià, la realitat és que este govern del PP el que ha fet ha sigut abandonar completament les polítiques actives d'ocupació. No inverteixen gens en fomentar l'ocupació, com tampoc inverteixen gens en contractar parats. I per això, en la Comunitat Valenciana tenim un dels índexs més alts d'aturats de tota Espanya. I per últim, el govern municipal del Partit Popular, com és sabut, se nega una vegada i altra a invertir diners en contractació de parats. Per això és patètic que l'alcalde a aquestes altures vulgui presumir d'unes polítiques que són un desastre i que estan provocant una situació social cada vegada més dramàtica i cada vegada pitjor. El que necessitem en realitat és una rectificació completa de les polítiques que està fent el Partit Popular. I això és el que anem a demanar, a exigir demà els ciutadans i les ciutadanes en la vaga general i en les mobilitzacions per exigir que aquesta política se rectifiqui. I l'alcalde de la Vall el que necessita és tornar a la realitat, perquè està completament fora de la realitat.